de lliurar El ple abans, d'Aigua però Freda ha important aprovat que aquest això dijous al vespre en una sigui sessió d'una forma extraordinària de el manera pressupost presencial a del l'Ajuntament, consistori de cara però a l'any sí que ve. que En també total, s'ha 3 previst que el milions i puguin mig enviar d'euros en un en fort forma de augment de tenir la xifra rebuda global per dels part de la comptes, Junta Electoral Central. especialment en les Així que inversions. estem Des de l'equip de govern, l'alcalde Miquel Parella ha qualificat les xifres de pressupost valent i que, tot i mantenir moltes partides igual que l'any passat, incrementa en 60.000 euros les específiques en serveis socials. També destaca que es demanaran 3 crèdits, un de mig milió d'euros que destinarà la major part a la nova biblioteca, però també una quantitat per construir un parc fluvial a l'entrada nord del poble. Un altre crèdit serà de 175.000 euros per assumir inversions al llarg de l'any, com la remodelació del cementiri o els vestidors del camp d'esports. I finalment, 35.000 euros per posar en marxa els primers pressupostos participatius al municipi. Per part de l'oposició, des d'Esquerra s'han mostrat sorpresos per l'increment del capítol d'inversions i han aplaudit que el consistori decideixi aprofitar la moratòria en la regla de la despesa, però han lamentat que aquest endeutament no es fes abans per invertir veient la bona situació que tenia el consistori. Tot i això, també han lamentat que no veuen cap inversió per construir, segons diuen, una aigua freda de futur i han trobat a faltar inversions en habitatge perquè els joves puguin independitzar-se, indústria o ocupació per retenir el talent del poble, entre d'altres. Finalment, la CUP ha justificat el seu vot negatiu perquè creuen que l'equip de govern no es pren seriosament l'emergència climàtica, que alerten que és el tema més urgent. Creuen que es podrien fer més carrils bici i fer arribar la biomassa a equipaments i domicilis. També creuen que es destinaran pocs diners a pressupostos participatius i que no es promociona bé la marca Aigua Freda. D'altra banda, el ple ha aprovat per unanimitat l'increment d'un 2% de les retribucions del personal funcionari per equiparar-lo així al personal laboral.